Tallers relacionats amb l'activitat al control valve remote. El primer, que és globometria, parla dels globus, que són l'element fonamental pel gran esdeveniment que fa les golondrines, i on intentem fer amb globus allargats figures geomètriques, benzens, fullerers, tetraedres, que ens facin reflexionar entre la relació entre les matemàtiques i els globus. El segon taller que proposem és mòbils, ones transversal i polaritzadors. Les ones electromagnètiques són el secret del gran esdeveniment del control valve remote, perquè elles són les que ens permetran activar amb els nostres comandaments a distància el microchip que hi ha dins i fer-lo canviar de color. Per tant, el que volem presentar és com funcionen aquestes ones electromagnètiques. Finalment, el tercer taller, LEDs, llum i dibuixos en l'aire, el que proposa és que la gent faci un dibuix amb LEDs, un dibuix a l'aire, i que quedi emmagatzemat amb una foto. Els LEDs tornen a ser el tercer protagonista perquè hi ha 6 LEDs dins de cada globus, i amb aquests LEDs el globus il·lumina i agafa diferents tonalitats. I per tant nosaltres posem sobre la taula com és, com funcionen i per què els LEDs seran la llum del futur. Aquests són els tallers, tres tallers que hem proposat des d'Experimentalia.